Què passa, mites? Tot a lloc. Avui portem un vídeo històric. Com anem d'història, nois, si us dic el nom d'Adolf Hitler? Adri, què portaràs? Quin esport portes exactament? Anem fins als Jocs Olímpics del 1936 que el dictador alemany va voler organitzar per fer propaganda del que era el nazisme, però Hitler no serà el protagonista de la nostra història, sinó que serà James Cleveland Owens, que no era de Cleveland, sinó que era d'Alabama. Però bueno, és un atleta nord-americà que als Jocs Olímpics que va voler organitzar Hitler el 1936 a Berlín li va fotre a la cara 4 medalles d'or, tot i ser negre. Què us sembla, nois? Revolucionari, És interessant. A veure. Flipes. Endavant amb el vídeo. Una de les primeres medalles d'or que va aconseguir James Cleveland Owens, més conegut com a Jesse Owens, va ser als 100 metres llisos que va derrotar el seu compatriota Ralph Metcalfe. Anem a veure la victòria. Aquí tot el públic hi ha a punt, vestit d'època, tothom, i aquests vestits d'atletisme... Ens portes vídeos en 4K, Adri? És el que hi ha, no? I en aquella època encara no havia evolucionat prou tot. A les capes i a l'enigma de Movistar veiem que ja existia. Endavant amb la cursa, Jesse Owens és el que veiem en el fons de la pantalla, aquí en primer pla, i aconsegueix la primera victòria, primera medalla d'or per Jesse Owens, un atleta negre que guanya davant de la cara d'Adolf Hitler, que pretenia demostrar que la raça ària era superior. Doncs toma, aquest és la primera. Quasi perd, però una dècima, hi ha hagut, quasi perd. Sí. El programa molt sobrat durant tota l'estona, menys al final, tot l'altre molt sobrat. Aquest que veiem a l'imatge és Luz Long, un atleta alemany que era el gran favorit per guanyar en el salt de llargada, però no li va anar del tot bé com s'esperava. Era una de les grans apostes d'Adolf Hitler, aquí el tenim. Amb el seu bigoti somrient. El seu nom també és molt definitori, perquè si deia Luz Long... Exacte. I Luz Long es va fer famós, nois, us ho explico, perquè va donar consells, un cop havia saltat, va donar consells a Jesse Owens, que tenim a imatges, sobre com fer el salt, cosa que no es veu gaire habitualment ajudant en el teu rival, no? No, i a més sorprèn, sobretot si és com anaven els nazis en contra dels negres, i em sorprèn molt. Exacte. Doncs aquí Jesse Owens que el superaria, aquí veiem com encara xerraven tots dos, i Luz Long que el felicita per la seva marca, En aquest cas, Jesse Owens va marcar 8,03 metres, increïble. Jo aquí, nois, us vull donar una anècdota que tinc que sempre m'han explicat a mi quan era petit de l'Owens, i era que un company d'equip del Jesse Owens deia que les aficionades alemanes anaven amb tisores a veure'l perquè volien tallar-li tros de la samarreta per veure'l sense samarreta. I aquí tenim ja la tercera de les proves, l'hem posat al revés girada. Jesse Owens acumulava ja 2 medalles d'or, buscava la seva tercera en uns 200 metres lliures. Aquí el tenim en imatge, en primer pla, té avantatge respecte als seus rivals i certificarà la victòria amb un temps molt més ràpid que els seus companys, amb aquest número 730, ostres, ara me l'han tret. Les imatges realment no són en 4K, que deies tu, Marc, I aquesta és l'última de totes. Uns dies més tard, en el relleu per equips, Jesse Owens competint amb els Estats Units, el seu propi país. Hòstia! I van, Com ho volíem, nois, per competir aquesta velocitat? Està gravat de tal manera que sembla un dibuix animat, tio, t'ho juro, Sembla com amb stop motion, no? Mira! La victòria va ser claríssima, 4 medalles d'or per Jesse Owens, un atleta negre, en repeteixo en els Jocs Olímpics, que Hitler volia posar la raça ària per molt per sobre dels atletes amb la pell negra, i a més, la marca de 4 medalles d'or en uns Jocs Olímpics no van tornar a ser igualades fins al 1984 per Carl Lewis, o sigui, va perdurar pràcticament 50 anys aquesta marca. Nois, què us ha semblat aquesta
història important en el món de l'esport. Hòstia, m'ha semblat un esportista molt polifacètic, no? Perquè realment hem vist Usain Bolt que feia alguna similar, també feia diverses medalles en els diversos jocs, però aquest també afegia com el salt de llargada i crec que això ja és el súmum, no? d'un atleta també a ser bo en altres disciplines, perquè jo crec que el salt de llargada no té tant a veure amb l'atletisme i, hòstia, m'ha sorprès molt, la veritat. I jo volia afegir, ara que Marc ha dit lo d'Usain Bolt, per tots els nostres espectadors, recordem que aquí a Mítics, a la primera temporada, vam parlar d'ella en un vídeo que, si ens el recordarem, ficarem per aquí dalt com a etiqueta. I després d'això, el que has dit, Adri, tot i que fa molt de temps, Déu-n'hi-do, és espectacular el que fa aquí JC Owens. I a mi, tot i que no siguin 4K, m'ha agradat bastant, la imatge es veia força bé. Lògicament, no 4K, com dèiem, però Déu-n'hi-do lo bé que es veia als anys 30. Exacte. A veure, primer de tot hem de tenir en compte que fa 90 anys d'aquestes imatges, pràcticament, i que en aquell moment l'atletisme, els atletes havien de ser molt més pluridisciplinars, per això també el veiem en el salt de llargada. I a mi una de les coses que més em sorprèn, a part de la història de batre Hitler a casa seva, a més a Berlín, era la història d'en Lutz Lock, no? Un atleta alemany que és una de les ninetes d'Adolf Hitler, com ajuda a un atleta negre, a un rival directe, perquè el superi, saps? I és curiós. Jo no vull dir res més, però aquest home va morir amb 30 anys. T'imagines? I va agradar a Hitler que l'ajudés, mare meva. Va morir en combat a la Segona Guerra Mundial, però bé, no entrarem en aquests detalls. Si us ha agradat el vídeo, si us han agradat aquests casos tan històrics del món de l'esport, doneu like, poseu a seguir-nos a les nostres xarxes socials, a Twitter, a Instagram, a YouTube, a Clap, a tot arreu, perquè nosaltres tinguem força per seguir fent més vídeos i tornarem la setmana que ve, com diem sempre en el nostre canal. Bon dia, bona tarda i bona nit, i ens veiem al proper partit! Adéu, adéu!